Jo em dic Aaron. I jo sóc la Maria, sóc la mama de l'Aaron. I avui us volem explicar un conte que es diu Guapa! Guapa. I diu així, Guapa de Canizales. De Canizales. Diu així. Cling! Ah? Algú m'ha enviat un missatge. M'agradaria conèixer-te, bruixa. Què tal un pícnic al costat del pantà? Genial! Ens veiem a les 3 en punt allà a Ogre. Ai, una cita! Quins nervis! Ai, que em poso! Ai, se m'ha fet tard en provar-m'ho tot. Però amb aquest vestit vaig més guapa. Pero si todos son iguales. Tots són iguals. Hola, Esquirol! Saps? Tinc una cita amb l'ogre. I aniràs així, tan japeruda? Amb l'esquena recta estaries més guapa. Redreça-la amb la teva vareta. I... Chis, chas, Xis, xas. Hola, conill, què tal? Me'n vaig de pícnic amb l'ogre. Vaja, així no hi pots anar. Fes servir la teva vareta i arregla't aquest nas, que sembla una patata. Estaràs més guapa. I... xis, xas, xis, xas. Hola, guineu! Endevina! Ai, me'n vaig a veure l'ogre. I penses anar-hi així, amb aquest mentó tan punxegut? Si fos més curt, estaries més guapa. Has de fer-hi alguna cosa. Vine, sacseja la teva vareta, ràpid. I xis, xas, xis, xas. Hola, ratolí! Imagina't, me'n vaig a dinar amb l'ogre. Amb aquest cabell, ni parlar-ne. Sembla filferro. Jo et veuria millor amb un cabell sedós i amb més volum i fins i tot amb un to més clar i intens. Toca'l amb la teva vareta i posa't ben guapa. I xis, xas, xis, xas. Hola, ogre! Com estàs? No sé qui ets. He quedat amb la bruixa per fer un pícnic. Ella arribarà en qualsevol moment, així que vés-te'n. Però, si la bruixa sóc jo. És que l'esquirol, el conill, la guineu i el ratolí m'han dit que així estaria més guapa. A mi no m'enganyes. La bruixa és japeruda, té el nas de patata, el mentó punxegut i cabells de filferro. Tu no ets la bruixa. Quin horror! És veritat, aquesta no sóc jo. Quina decepció. Me'n vaig. Ai, m'arreglaré amb la meva vareta. I xis, xas, xis, xas. Ah, genial! Un altre cop jo. Vaja, amb aquests animalons. T'ha agradat el menú que t'he preparat, estimat ogre? Deliciós, bruixa estimada. Què portava? Esquirol, conill, guineu i ratolí! I conte contat, aquest conte Se ha acabado. s'ha acabat. Por cierto, si os queréis, en un vídeo os leo la receta.